als parlaments. A continuació, la Marta de la CGT i la Sara d'endavant, membres de la plataforma 8 de març del camp, ens llegiran el manifest unitari. Quina passada! Quina passada veure Tarragona, veure el camp així de feminista! Una passada que des dels moviments feministes i anticapitalistes del camp haguem estat capaces d'omplir de feminisme tot el nostre territori, secundant una vaga general de 24 hores. Perquè des de la plataforma ho tenim clar. Des de la plataforma la nostra vaga és la de 24 hores. I volem denunciar que hi ha altres sindicats i organitzacions que han traït el feminisme. L'han traït organitzant aturades i han confós els llocs de treball perquè avui no estiguéssim aquí. 24 hores! Passem a la lectura del manifest. Vaga! Vaga general! Tenen conseqüències nefastes per a la vida de les dones, ja que cobrem i cotitzem menys. Per tant, tindrem menors prestacions i pensions. De fet, actualment, més del 70% de dones que viuen soles, majors de 65 anys, es troben per sota del llindar de la pobresa. En aquest sentit, els efectes de la reforma laboral del 2012 i el joc de trileros del govern espanyol agreugen encara més la nostra situació. A més, l'atac contra les dones treballadores inclou l'amenaça d'haver de continuar treballant amb malalties cròniques menystingudes per la medicina androcèntrica i pels tribunals mèdics al servei de la rendibilitat que donen altes mèdiques no justificades. Que el capitalisme patriarcal se'n beneficia de la nostra sobreexplotació queda il·lustrat en la situació de les cambreres de pis, de les Kellys, que sostenen... que sostenen amb les seves esquenes i malalties cròniques els guanys multimilionaris de la mateixa indústria turística que empeny el cost de la vida per sobre dels salaris de misèria. A les treballadores ningú ens ha regalat res i a mesura que el Partit Popular, PSOE i Ciutadans continuen aplicant el programa de rescat de la banca privada, la nostra situació s'agreuja fins l'extrem.
familiars i socials pels preus del lloguer. En definitiva, no podem fer plans de futur perquè arribar a final de mes és una proesa. I és que un 35% de les dones afirmem que tenim dificultats per arribar a final de mes. Com a treballadores, no només ens pertoca la pitjor part del mercat laboral, sinó que després hem de seguir treballant a casa una doble jornada. Netejar, rentar, cuidar. I és que les dones dediquem una mitjana de 2 hores més al dia que els homes als treballs no remunerats de cures. A banda, no podem consentir que les treballadores de la llar no puguin accedir a la prestació d'atur. No podem consentir que estiguin excloses dels drets que tenen la resta de treballadores. I que es perpetuï un règim de semiesclavatge que ens jerarquitza per la nostra procedència. El pla econòmic dels partits del capital espanyol, europeu i català, que ha normalitzat el copagament en serveis essencials, com ara una xarxa d'escoles bressol o el transport públic, castiga encara més la nostra possibilitat de portar endavant una vida digna, autònoma i plena, també per poder defensar-nos del menysteniment i el tractament com a objectes sexuals que se'ns fa a totes les esferes de la nostra vida. No és pas casualitat que sigui un 8 de març i siguem precisament les dones treballadores a l'atur, amb treballs precaris o a càrrec de persones dependents, les que aixequem amb urgència la necessitat de trencar una normalitat violenta i destructiva contra totes nosaltres. I ho fem convocant a una vaga general feminista. Avui ha estat una jornada històrica, amb multitud de mobilitzacions a pobles i ciutats del camp, del conjunt dels països catalans, de l'estat espanyol i del món. Companyes, ens hem de felicitar! Tampoc no és casualitat que ho fem amb ferma voluntat de posar al centre la problemàtica comuna amb la resta de la classe treballadora, però assenyalant també que a mesura que la nostra situació social com a dones s'agreuja, som molt més vulnerables a la violència masclista en totes les seves expressions. Maltractades com a treballadores, com a dones, com a mares, com a malaltes, com a persones dependents, ha arribat l'hora de dir prou a la pau social que van decretar els partits i els sindicats del règim. I també ha arribat l'hora de dir prou amb tota la complicitat que justifica, silencia o relativitza el fet que avui dia dones, treballadores, estem sent assassinades, agredides i maltractades amb una impunitat esfereïdora. Al conjunt de l'estat espanyol, aquest any 2017, hi van haver 99 feminicidis, és a dir, 99 dones assassinades pel fet de ser dones. I ens aixequem en una situació d'excepcionalitat política, on també els nostres drets democràtics i la llibertat d'expressió estan amenaçades. Ens reafirmem amb el dret a decidir de les persones, no només sobre els nostres cossos, sinó també sobre totes les esferes de la nostra vida. No conquerirem la nostra emancipació del jou del capitalisme i del patriarcat sota un règim vestit sobre el silenci, la nostra hiperexplotació de cap altra manera que lluitant per unes relacions lliures iguals entre les persones, organitzades contra la burgesia que trafica amb els nostres drets per aconseguir millors resultats a la borsa i als mercats. Per tot això, aquest 8 de març sortim al carrer per exigir allò que com a dones treballadores ens pertoca, pel repartiment dels treballs i la riquesa, per la recuperació i extensió dels serveis públics relacionats amb la sanitat, serveis socials i atenció a les dones i la infància, per la derogació de la reforma laboral del 2012, per l'eliminació de l'escletxa salarial, per unes pensions dignes, per acabar amb la segregació laboral de les persones trans. Per tot això, juntes som més fortes contra el patriarcat.
Moltes gràcies, Marta i Sara. Ara les companyes dels col·lectius feministes, Eli, de Cau de Llunes, Carla, de Frides, i Adela, d'Hora Violeta, llegiran el seu manifest. Avui és 8 de març i ens aturem per dir prou. Estem cansades de la bretxa salarial, les discriminacions de gènere, de la publicitat sexista, de la violència contra les dones. Avui diem prou. Totes juntes, en un sol crit. Un crit feminista, un crit en contra de la injustícia del que el gènere marqui la nostra vida i el nostre poder. Som aquí per a denunciar i visibilitzar que vivim en una societat capitalista, heteropatriarcal, racista i especista que menysprea, aixafa i invisibilitza a les dones en tots els àmbits de les nostres vides. Aquest any ens hem unit a la vaga feminista perquè volem acabar amb totes les desigualtats i perquè volem demostrar que sense nosaltres aquest sistema voraç i injust no funciona. Perquè és necessari denunciar les situacions d'exclusió, desigualtat i violència que vivim les dones de classe treballadora. Per tal que el sistema capitalista pugui funcionar, és imprescindible la tasca constant del manteniment de la vida que es porta a terme a la llar. El treball de cures és bàsic i essencial per a que el capitalisme segueixi funcionant. Sense aquest tipus de treballs es fa incompatible el treball assalariat. Invisibilitzar i amagar aquest assumpte permet que el capital pugui seguir funcionant sense destinar ni un cèntim al treball de cures dut a terme de portes cap endins. Aquestes, majoritàriament, les duen a terme dones, assumint així una doble explotació, la de gènere i la de classe. No reconèixer aquesta tasca és una perpetuació més de la lògica d'aquest sistema econòmic que ens assassina pel simple fet de ser dones. A mesura que les dones hem anat introduint-nos en el mercat laboral, reconegut i acceptat socialment, hem hagut de mantenir aquesta tasca de cura, criança i neteja, cosa que ens empeny a una espiral perversa, que ens impossibilita conciliar la nostra vida personal amb la social i política, mentre aquest sistema liberal i capitalista amb múltiples mecanismes segueix utilitzant els nostres cossos per assegurar-se la seva perpetuació i la força de treball, acabant convertint-nos en mercaderia. Així s'exerceix la violència contra i sobre nosaltres, en una constant propagació, doncs a les escoles segueix imperant un model educatiu patriarcal i androcèntric, que ignora les aportacions històriques de les dones, prima matèries i continguts que responen a les lògiques del mercat i perpetua els rols de gènere sense ni tan sols qüestionar-los. Són moltes les desigualtats que patim, entre elles la participació no igualitària en els espais de presa de decisions polítiques i econòmiques, divisió de gènere en l'àmbit laboral, desigualtat salarial i de pensions, pressió estètica, seguir parlant d'igualtat en comptes de parlar d'equitat, precarització dels llocs de treball més feminitzats, assetjament sexual als llocs de treball, dificultat d'accés a promocions laborals i manca de polítiques per la conciliació real. A part d'iniciar i mantenir una lluita contra totes les opressions, repressions, discriminacions i agressions que patim pel simple fet de ser dones i de classe obrera, volem replantejar el propi concepte del treball i apostar per una aturada de cures i una de consum, per tal que es pugui qüestionar el model neoliberal depredador, racista, LGTBI-fòbic i colonial. Aquesta lluita la portem a terme tot i les traves de gent suposadament aliats, com ara els sindicats grocs que consideren que n'hi ha prou amb una aturada de 2 hores. Volem reconfigurar l'escenari de les dones, als carrers i a les cases, en els nostres llocs de treball i en l'espai íntim. Una lluita transversal en allò laboral, en allò polític, en allò vital i en allò econòmic. No volem parlar, no podem parlar de derrotar el sistema cis-heteropatriarcal sense parlar de la mort del capitalisme. Sense la seva caiguda no podem avançar cap a una societat igualitària. Ser feministes és necessàriament ser anticapitalistes. Avui 8 de març,
celebrem la valentia de totes les companyes feministes que amb el seu coratge incansable han fet avenços en matèries de gènere. Celebrem l'organització i el valor de les dones organitzades. Celebrem que lluitadores incansables donessin la seva vida per aquesta causa tan noble i justa. Nosaltres som perquè elles van ser-hi. Nosaltres, les dones de classe baixa i de nació oprimida, com deia Maria Mercè Marçal, som les que lluitem per l'autodeterminació en totes les formes possibles. Decidir sobre el nostre cos, el nostre futur, el nostre present, el nostre poble, la nostra condició econòmica. Només organitzant-nos per a lluitar contra el capitalisme, el patriarcat i totes les formes d'opressió tindrem un futur digne. De tan silenciades que sempre ens han volgut, alçades com mai. De triplement explotades a múltiplement organitzades, d'assassinades a lluitar per cada una de les nostres companyes tenint-les presents dia rere dia, d'amenaçades a valentes, d'invisibilitzades a apoderades, d'estar soles a estar més juntes que mai. El feminisme és emancipar-nos de la propietat privada, és decidir on i com viure, és deixar de ser valentes per poder ser simplement lliures. Gracias, compañeras.